Passen pocs minuts de les 7 de la tarda. Tot és a punt perquè comenci la 18a edició de la Mostra de Teatre a Valldoreix. Obre el cicle la companyia de casa, el grup Espiral, amb 5 hores con Mario, de Miguel Delibes. En 5 hores con Mario veiem el retrat d'una època on la dictadura i la repressió i la moral doncs era una cosa molt significativa, i aquesta dona, la Carmen Sotillo, doncs ella no se n'adona de la vida que ha passat i de les frustracions que té, no és conscient, i és a l'inrevés, exalta doncs tots aquests valors que en definitiva no l'han fet més que malviure. La sala de Gom a Gom per veure aquesta obra. Abans de la representació, però, hi ha hagut parlaments a càrrec de Trini Escriuela i del president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, que ha assegurat que se segueix treballant per poder tenir el nou teatre que tant reclama la companyia. Tenim un compromís que tots sabem també quin és, i la Trini l'espera des de fa molts anys, el poder tenir un teatre com Déu mana, que algun dia arribarà, posarem tot l'interès i tot l'esforç en poder-ho aconseguir, i no dubteu que algun dia tots podem celebrar doncs, aquest moment. Porque yo no digo 11 años, pero es ahora. Si el mismo presente, el de los ultramarinos, si parece que lo regalan, Mario, si un 600 lo tienen hoy hasta las porqueras. Lo llaman ombligos, cariño. Ah, ¿tú lo sabías? Pues porque sí, porque los tiene todo el mundo, ya ves. Y a mí, cambié un 600, imagino, de cambiarme la vida. Durant 5 caps de setmana seguits, des del 16 d'octubre i fins al 13 de novembre, hi ha teatre al Casal de Cultura. Serà cada diumenge a les 7 de la tarda. Obre i tanca la mostra al grup Espiral, però hi participaran també altres companyies. Està escrit doncs, el 1753, doncs, explica aquí en la sinapsi doncs, que és una cosa totalment actual. Els seus personatges doncs, són totalment actuals. És una comèdia intel·ligent, no? Està basada doncs en un fet una mica doncs sense massa rellevància, però el fet és que l'home, el protagonista fa 40 anys i li preparen una festa sorpresa, però el seu millor amic aquell dia no ve, i és perquè doncs té que anar a la festa del club, del seu club de la corbata. Amb tot això hi ha, bueno, doncs hi ha anècdotes i és un divertiment. Ens parla de l'Alzheimer, una dona que està als inicis d'aquesta malaltia, i ens explica i escriu doncs, una mica la seva autobiografia i les pors que aquesta malaltia doncs, la fan reaccionar. Doncs, això, escrivint i volguent-se'n recordar i com pateix la família. I aquest és un fragment de la vida de la gran actriu Margarita Xirgu. En aquest cas, exiliada a Buenos Aires, està representant la casa de Bernard Alba, d'en Federico García Lorca. I és tant la connexió que aquesta actriu tenia amb aquest autor, amb Federico García Lorca, que el porta amb ella, el porta en fotografia, el porta amb un ajudant que li diu fes de Federico per mi, va, ja t'ho explicaré coses, i contesta'm com si fossis ell. Ella diu que se li assembla, i fins i tot doncs, té una conversa amb el Federico, però que per ella és veritat. No? Els amants del teatre a Valldoreix tenen, per tant, una cita cada diumenge a les 7 de la tarda al Casal de Cultura. Dale. Aquí el certificado. Abuso de autoridad. Es que en lugar de toda esa pataleta de niño chico, tú te vas derecho a Filgueira y le dices, pues tiene razón usted, Filgueira, me han cetado, todo hubiera cambiado. Y ni él, ni Arostegui, ni Ollarzu, ni nadie nos hubieran negado el piso. Eso te lo aseguro yo.